Diumenge 4 d'agost, Laudes. Invitatori. Obrim els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Antífona. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva, aleluia. Salm 66. Que Déu s'apiadi de nosaltres i ens beneixi, que ens faci veure la claror de la seva mirada. La terra coneixerà els vostres designis i tots els pobles veuran la salvació. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva, aleluia. Que us join les nacions, Déu nostre, que us join tots els pobles alhora. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva, aleluia. Que s'alegrin els pobles i cridin de goig, vos regiu al món amb justícia, regiu les nacions amb rectitud i guieu els pobles de la terra. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva, aleluia. Que us llovin les nacions, Déu nostre, que us llovin tots els pobles alhora. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva, aleluia. La terra ha donat el seu fruit, el Senyor, el nostre Déu, ens beneix. Que Déu ens beneixi i ens veneri d'un cap a l'altre de la terra. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva, aleluia. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva, aleluia. Himne. Etern autor de l'univers, que governeu dies i nits, donant un ritme al nostre temps per evitar-nos cansament. Com una llum pels vianants que marca l'hora de les nits, pregona el gall herald del jorn, que ja s'avança el sol naixent. S'ha despertat el primer estel i treu la boira a tot el món, i aquells que van esgarriats tornen a emprendre el bon camí. Reprèn la força el venirer, l'onada forta es fa suau, i Pere plora quan el sent perquè recorda el seu pecat. Jesús, mireu com defallim, amb nosaltres esguard ens curareu. Si vos mireu, no caurem més, i el nostre plor ens redimirà. Vos, llum del món, brilleu als cors, traieu la son de l'esperits. Per vos ressonin nostres veus, a vos complim el nostre vots. Donem al Crist Rei piadós i al Pare glòria i honor, amb l'Esperit Sant defensor i ara pels segles sense fi. Amén. Salmòdia. Antífona primera. És potent a les altures el Senyor, aleluia. Salm 92. El Senyor és el rei, va vestit de majestat. El Senyor va vestit i cenyit de poder. Mantén ferm tot el món incommovible. El vostre sol es manté des del principi. Vos sou des de sempre. Les fonts de l'oceà, Senyor, les fonts de l'oceà fan sentir el seu bràmol. Les fonts de l'oceà fan sentir el so de l'aigua. Més que el bràmol dels oceans, més potent que les onades del mar. És potent a les altures el Senyor. El vostre pacte és irrevocable. La santedat, Senyor, es cau a casa vostra, al llarg de tots els temps. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. És potent a les altures el Senyor. Aleluia. Antífona segona. Sou beneit, Senyor, glòria i lluança per sempre. Aleluia. Càntic. Beneiu el Senyor totes les criatures, canteu-li lluança per sempre. Beneiu-lo, àngels, al Senyor, beneiu cels al Senyor. Beneiu el Senyor, aigües de l'espai, beneiu-lo, estols del Senyor. Beneiu el Senyor, sol i lluna, beneiu-lo, estrelles del cel. Beneiu el Senyor, pluges i rosades, beneiu-lo tots els vents. Beneiu el Senyor, foc i calor, beneiu-lo, freds i gelades. Beneiu el Senyor, rosades i gebre, beneiu-lo, glaç i fred. Beneiu el Senyor, neus i geleres, beneiu-lo, dies i nits. Beneiu el Senyor, llum i tenebres, beneiu-lo, núvols i llamps. Que la terra beneixi el Senyor, que li canti lluances per sempre.
Beniu el Senyor muntanyes i turons, vegetació de la terra, beneix-lo. Beniu fonts el Senyor, beniu-lo rius i mars, beniu el Senyor peixos i monstres marins, beniu-lo tots els ocells, beniu el Senyor feres i ramats, canteu-li lloances per sempre. Beniu el Senyor tots els homes, beneix-lo poble d'Israel. Beniu-lo sacerdots del Senyor, beniu-lo servents del Senyor. Beniu el Senyor sants i humils de cor, ànimes i esperits dels justos, beniu-lo, beniu el Senyor, Ananies, Asaïres i Misael, canteu-li lloança per sempre. Beneïm al Pare i al Fill amb l'Esperit Sant, cantem-li lloances per sempre. Sou benit, Senyor, al firmament del cel, glòria i lloança per sempre. Antífona segona. Sou beneit, Senyor, glòria i lloança per sempre. Aleluia. Antífona tercera. Lloeu el Senyor des del cel, aleluia. Salm 148. Lloeu el Senyor del cel, lloeu-lo en les altures, lloeu-lo tots els seus àngels, lloeu-lo tots els seus estols. Lloeu-lo sol i lluna, lloeu-lo estrella lluminosa, lloar el cel del cel, amb les aigües de l'espai. Que tots lloïn el nom del Senyor, a un ordre d'ell tots foren creats, els donà solidesa perpètua, els imposà lleis que no traspassaren. Lloeu el Senyor des de la terra, monstres marins i tots els oceans, llamps i pedra, neu i boira, huracans que compliu el que us mana, muntanyes i tots els turons, arbres fruiters i tots els cedres, feres i animals domèstics, reptils i ocells alats, pobles i reis de la terra, poderosos i governants de tot el món, infants i vells, joves i noies, que tots lloïn el nom del Senyor, l'únic nom que excel·leix sobre tot altre. La seva majestat domina cel i terra i ha donat al seu poble un gran poder. Càntic de lloança de tots els qui l'estimem, dels seus familiars, els fills d'Israel. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona tercera. Lloeu el Senyor des del cel. Aleluia. Lectura breu. Això diu el Senyor: Mira, poble meu, jo obriré els vostres sepulcres, us en faré sortir i us faré entrar en el territori d'Israel. Llavors, poble meu, quan obriré els vostres sepulcres i us en faré sortir, sabreu que jo sóc el Senyor. Us infondré el meu esperit i recobrareu la vida i us deixaré en el vostre territori. Llavors sabreu que jo, el Senyor, ho he anunciat i ho he complert. Responsori breu. Crist, fill de Déu, viu, apiadeu-vos de nosaltres. Crist, fill de Déu, viu, apiadeu-vos de nosaltres. Vós que seieu a la dreta del Pare, apiadeu-vos de nosaltres. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Crist, fill de Déu, viu, apiadeu-vos de nosaltres. Càntic de Zacaries. Antífona. Qui no porta la seva creu per venir amb mi no pot ser deixeble meu, diu el Senyor. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel, ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares, i pel record de l'aliança santa que jurà al nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I et tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Farà saber al pobre que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel, per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre,
pels segles dels segles. Amén. Antífona. Qui no porta la seva creu per venir amb mi, no pot ser deixeble meu, diu el Senyor. Pregàries. Preguem insistentment Déu Pare que ens envia l'Esperit Sant perquè fos la llum joiosa dels nostres cors i diguem-li: Senyor, il·lumineu el vostre poble. Sou beneït, Senyor, vos que sou la nostra llum veritable, i ens doneu aquest dia de festa per cantar la vostra glòria. Vos que heu il·luminat el món per la resurrecció del vostre Fill, feu que mitjà de l'Església arribi aquesta llum a tots els pobles. Vos que instruireu els deixebles del vostre unigènit per l'Esperit Sant, envieu-lo a la nostra Església perquè us sigui fidel. O llum de les nacions, recordeu-vos dels que encara viuen a les fosques, obriu els ulls del seu cor perquè us conegui a vos l'únic Déu veritable. Aquí es poden afegir altres intencions personals. En repetir ara la pregària que Crist ens va ensenyar, demanem al Pare que ens acreixi a nosaltres el desig de santificar el seu nom. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El vostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. O Déu, que ens heu redimit i ens heu adoptat com a fills, mireu aquests fills que tant estimeu i concediu als qui creuen en Crist la llibertat veritable i l'herència eterna. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén.